Mira Marruchín. La recepta en 5 minuts, que ara la gent té molta prisa. Sí, 5 minuts? No, menys. Un minut. Molt d'amor, molt de carinyo i, a veure, si la primera matèria bona, l'arròs ha de sortir bo. No hi ha més. Gambes de Palamós, eh? De les Vermella? Sí, bona. Per quantes persones? 20. Hem fet per 20, no sé quan serem al final, però hem fet per una vintena. Se li afegeix una mica d'aigua i ja està, oi? Si s'afegeix gent, se li afegeix aigua i ja està. Bueno, aigua i una mica d'arròs. Si fotem aigua, quedarà caldo. S'ha de posar arròs, però bueno. Apa, vosaltres. Dos ingredients principals de la paella que estàs fent. D'aquesta paella, el tudó i el congre sec. Per quantes persones? Som 14 avui. Amb què l'acompanyeu? Amb què l'acompanyem? De primer, vols dir, vam fer unes amanides, una mica d'embotit, pa amb tomata... Té algun secret, un ingredient secret? Té una picada de caça que porta un ingredient... No, quina no colla som? Quina colla som? Què vau posar al final? Dolç? La colla és tomat, vau posar, la colla és tomat. Una paella de llamàntol amb sèpia i calamars. És habitual menjar aquesta paella? Amb llamàntol no, normalment fem paella mixta, carn i peix. Per quantes persones? 12 persones. Sobrarà una mica o faltarà? Home, esperem que ens obri una mica a veure si algú en vol. Molt bé. Ja, perdó, la colla? Els cremats. Els cremats, molt bé. Gràcies, adeu. Bon profit. Avui guanyarem aquest arròs perquè hi ha un carinyo de l'hòstia en aquest arròs. Clar que sí. Hem posat una mica de carinyo, una mica d'amor cap aquí i que quedi així rossejat per sota. Xup-xup. Xup-xup. Quan estigui el xup-xup tindrem la paella feta. Exacte. I ens la menjarem i guanyarem, segur. I disfrutarem. Ara. Hòstia, espera. La colla dels trasturats. Una paella ben bé de lo que és el territori, amb carns, rostides i baquetes. És un bolet. Ja està, no hi ha res més. Per quantes persones l'has fet? 40. Quin brou has fet servir? El de casa, de tota la vida o comprat? Brou. Brou, una infusió de safrà. Quina colla som? Tenim gana. Aquesta paella té pinta de ser paella de peix. Explica'ns de què va. Aquesta és una paella de peix. Bàsicament és peix, hi ha gambes, escarmelans, sèpia, calamars i crancs també n'hi ha ficat, musclos i algunes almejas hi ha. I el sofregit? I sofregit de ceba i tomata. Quina colla sou? Porquets. Perdó? La colla Porquets. Porquets. Sí. Gràcies, bon profit. Doncs vinga. No preguntarem res del futbol. No pateixis. I si ho preguntes no passa res. Vinga, va. Bueno, fas les paelles tan bé com manegues la pilota? Re, jo miro i animo els que la fan. Jo estic aquí de suport, no sóc gaire bo cuinant. I què has vist que li posen a aquesta paella? Bueno, nosaltres hem fet una paella que hi ha peix i tal, però per l'hora que és ja anem una mica tard. No sé si la podrem presentar encara a concurs, però bueno, l'intenció del que compta és una iniciativa que està molt bé i estem molt contents de formar-ne part. Per quantes persones? Nosaltres som uns 18. I com es diu la colla? Saps que no ho sé? Diria que ens diem els Cacedònies. Molt bé, doncs vinga, bon profit. Moltes gràcies. Aquesta paella es veu petita, també sabrosa? Més que sabrosa, està boníssima, boníssima. Quina colla sou i per quantes persones és aquesta colla? Per 10, som 10 persones i està feta per 10. I què li heu posat? He vist que porta verdurita i... Sobretot el que millor porta són bolets de la Garrotxa, bolets de la Garrotxa. Estem a l'època, no?, dels bolets, és la temporada. Sí, i tant, i tant. Ja portem uns quants dies. Aquest any s'ha adelantat per la pluja els bolets. Ja portem... Boníssims. Boníssims, boníssims. Molt bé, gràcies. De res. Per qui sou vosaltres? El garrotxí.cat. Digue'ns què porta aquest sofregit, que té una pinta que bo. Bones, doncs mira, el sofregit l'hem fet una mica... Primer hem fet la carn, hem fet unes gambes també abans, les hem reservat aquí, llavors hem posat una mica de ceba, i hem posat la sèpia, una mica de vi blanc perquè la sèpia quedés tova, llavors porta pebrot, tomata i després ho hem barrejat tot. I ara ja quasi estem a punt de tirar ja el que és el brou, que l'hem fet de peix i de carn. Hem fet una mica de barreja per fer un mar i muntanya i ja està, llavors tirar l'arròs i cuinar. Per tant, és una paella totalment artesanal, no? Ja que també heu fet del brou.
Sí, el brou també està fet a casa i és el que hem fet, el de carn i el de peix. L'hem bullit. Per quantes persones i com es diu la colla? Per 14, som els indeterminats. Molt bé, gràcies. Molt bé. Parla'ns una mica d'aquesta paella, de que, quines són els ingredients. Bueno, és una paella mixta, carn i peix, porta sèpia i llavors porta bueno, conill, una mica de porc, les gambes, bàsicament una paella mixta normal. Ha quedat bé o ha quedat seca? Bueno, prova-la. Vale, per quantes persones? No tinc comida encara, però bueno. Per quantes persones? 40. Per quina colla? Passavigues, som els Passavigues. Vale. Espereu guanyar? Si esperem guanyar, no crec. No crec, no crec. Passar-ho bé? Esperem passar-nos-ho bé, que d'això es tracta, exacte. Molt bé, gràcies. Què li dona el gust especial a aquesta paella? Doncs aquesta paella el que li dona el gust especial és la cabra de mar. Aquesta cabra d'on és? Aquesta és de Port de la Selva. I què més porta aquesta paella? Porta crancs, gamba, calamar, sèpia i prou. Llavors porta un sofregit i ja està, i suquet de peix. El suquet i el sofregit són caseros o comprats? No, els fem nosaltres això, perquè ens interessa fer-ho perquè tingui un gust correcte, evidentment que sí. Per quantes persones i per quina quilla? Per 26, per 26 persones. Mm? Colla els de Vilaire. Vilaire. Gràcies. Gambes, camarlà, i què més porta aquesta paella? Bé, calamar i sèpia, és el que veieu. Una paella simple de peix, perquè sigui bona i ens agradi molt a tots. El, no punt, més. El punt de verdura amb els... Per donar color, perquè hi ha gent que no li agrada, hem pensat, posem-li uns quants, que així l'han d'apartar amb la forquilla. És posar impediments. No serveixen per res els pèsols. I per quantes persones està? Aquesta sempre entre 25-30 més menys i n'hi ha un que té molta gana, és hora d'anar a sopar, doncs és per 25 o per 30 persones, més menys. I qui ha estat l'artista? Entre jo i el company l'Eduard són els que l'hem anat fent, però vaja, tothom ha ajudat el que convenia, pelar cebes, el que convé. Sofregit, prou, tot casero? Sí, sí, tot casolà. Vinga. Casolà, això, no me'n recordava. Explica'ns què porta aquesta paella, veig que porta una mica de carn, això negre que són bolets. Sí, trompetes de l'amor i cap de costella. Què massa l'heu posat en el sofregit? Ceba i porros. El brou, comprat o fet a casa? Fet a casa. Per quantes persones? 30. Per què de gipsis? Perquè cada any les mares van pensar en els anys, se'ls va acudir de gipsis i mira. O sigui que són les mares les que organitzen, no els joves. Sí, exacte. Nosaltres el jovent fem la paella i els grans fan tota la decoració.